Em trobo a Bulgària i en concret estic a la vora del Mar Negre, que és tot això que està aquí darrere. He estat mirant i el primer nom que va tenir aquest mar va ser el de Mar Inhòspit. Sobre el segle VIII abans de Crist, els grecs li deien així perquè era inhòspit. Les tempestes enfonsaven els vaixells de seguida i la gent del voltant no era molt amigable. Però després de molts segles de seguir venint, tant grecs com romans després, es van dur també amb la gent d'aquí unes relacions comercials tan fructíferes que li van arribar a canviar el nom i el van dir el mar hospitalari. És curiós, oi? El que primer era una cosa negativa, agressiva, al final va arribar a ser una cosa amigable. Sabeu, a la vida ens passa igual. De vegades hi ha situacions que són noves, no sabem com gestionar-les, però si insistim i tenim paciència, al final es pot convertir en el nostre aliat. Quines situacions et trobaràs avui i com les gestionaràs perquè es converteixin en un aliat teu a la teva vida?